aquí el tenim. I també recordar, molta gent estava esperant, com ell sempre ha dit a les presentacions, i jo mai ho he dit, i ara em toca a mi. La gent estava així, a punt de fer. Tira pa casa, yonqui. I ho hem aconseguit, i això és una hòstia tan gran a la cara de molta gent. I per això només ens fa feliços per això, perquè hi ha molts guetos en aquesta ciutat, bueno, molts guetos, un o dos, i l'altra cultura sembla que no interessi. Grups de música n'hi ha a patades, Déu sabran també elles. Vaig fent reconeixement perquè les tinc allà, seguirem somiant a TV3, a Mataró Ràdio, que a vegades em confonc, Cuní, totes aquestes coses, tenim tant de codeamiento ara, em truco en Cuní, em truco a la Rahola. Qui li va escriure allò que va dir tan aberrant dels Mossos d'Esquadra? Per cert, aquí anàvem a posar en Felip Puig. Però no pagava, va donar la 5 euros, però al final... Sí, ens va amenaçar, ens va fer... Quiets. Tornant al tema, no sé per on anava. Rubén, fes-me d'aquí espiritual. Jo m'està con los dedos ahí... Sí, ja han passat 2 minuts i ara recordar que aquest home ja està prou borratxo i perdut, perquè és un borratxo. No, el cantant que ve ara és, com ho podríem dir, el músic. Si abans havia vingut un músic per aquí, que és exmembre d'una banda que havíem tingut nosaltres quan érem petits. I ell que cantava en guitarres acústiques, Jonathan, aquells temps. Al mateix temps, paral·lelament, hi havia un circuit que nosaltres anàvem així. Desfet de temps. No vulguis saber les neurones que es perden. Mostra un botó. La gent del pop, la gent de la música corrent, la gent que canta cançons guais, que són molt bons, de veritat. No, i a més en Jonathan, a part de, que ara vindrà a cantar, membre del Nido del Cuco, de les 80 Principales, de Junts, que senyors, espero que digui alguna cosa de Junts, perquè és molt maco. Al tornar a néixer, jo vaig tornar a néixer. Ando Pico s'hi va lluir. Allà va escriure, Ando Pico. Tant escriu per Moaicor com per Junts, No, referent a la seva persona, ell, en un moment, durant molt de temps, però durant un moment que jo vaig tornar de Barcelona, unes mogudes que hi ha, els que em conegueu, en Fidel, per exemple, que és víctima de trasllats, en Jonathan va estar al meu costat i em va donar molt de suport, molt i molt, la veritat tinc d'agrair-li 100%, perquè quan no tens feina, no tens res, no t'aguanta ningú i encara dius, és que vull fer això, vull fer l'altre, és que ningú m'escolta, seré com un patito feo. En aquell moment tenia al costat aquest bon home, com he dit, bateria de Nido del Cuco, en el 80 Principales què fans? La bateria, no? També. En acústic també té un muntatge, vull dir que si voleu el Dau fitxar-lo, porta molta clientela, femenina, però en porta. Mira, el tens de costat, allarga un minut més, li dius data i que pugi a tocar, o millor que toqui després del contraste. La cosa, un gran amic, un gran company i a més un gran músic, ha estat a tot arreu i està des dels... Quants anys portes amb la música? Animalot? Molts. Des de ben petit. Com es deia el grup? Com es deia el grup aquell que mirava la bombeta? Calla! No diguis el nom. És igual, no. Millor, recordeu que hi ha un nou disc del Nido del Cuco i que esperem que hi hagi més coses. És que el no respirar, a vegades, m'ennuego. Té moltes coses a dir i avui també, com en Lules, que ha tingut el gran... no sé com dir-ho ja. L'agraïment nostre cap a ell d'haver vingut a fer 2 cançons el dissabte al Club, a les 11, amb el seu font. Té 2 entrades per vendre, me les quiten de les manos, encara no les ha vengut, tot té el seu preu. Sense més, Rubén, presentem el senyor, ara sí, Jonathan Argüelles, més que un amic, és ja una vinagreta en persona. Una dona en forma de
estrella enmig de la ciutat, cada flors que creixen cada dia, on veuen cap a fies arriba. Blanca llum del rostre irresistible, papallona lliure enmig d'un camp, cada flors que creixen cada dia, quan veuen cap a fies arriba. En silenci aquella nit reposava tan discreta una flama en forma de petó, que no l'ha apagat el vent ni tampoc el pas del temps, i ara brilla en forma de cançó. Essència de vaivia, pols d'estrella enmig de la ciutat, vibracions de pinya i macedònia que em fan tornar al teu costat. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. I need my broken-hearted people living in the world agree. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be. Let it be, let it be. Whisper word to wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. And when the broken-hearted people living in the world, there will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper word to wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer, let it be. And when the night is cloudy, there is still a light that shine on me, shine until tomorrow, let it be. And wake up to the sound of music, Mother Mary comes to me, whisper word to wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper word to wisdom, let it be. Let it
Ja. Bé, només... Ui, ara ho veig. Bé, no us estranyeu, la càmera que estigui mirant això digui està aquí. És un company, un amic també del càmera, que també agrair-li que estigui gravant aquest evento en Facebook. Ja assistiré. Ja ni l'hem fet, ja ni l'hem fet en aquest, perquè ja hem torturat prou a la gent 40 dies. A posteriori estem torturant. Ara sí, el Dau també. Vinga, assistiré. Si som els de sempre, jo no ruc. Però maco. Maco, és una llàstima. Ah, no. Vols dir algunes coses? Vols reivindicar alguna cosa? Sortiràs per càmera. No? No cal? Ja t'he cagat prou l'administració. Bé, un homenatge, ara perquè no em venen gasos, però li oferia un homenatge a en Penedès i companyia. I a tota la gent que se'ns ha posat una mica de cul. Però bé, com un cop va dir un amic, va dir no et fixis en el negatiu, fixa't en el positiu, que és el que tenim ara aquí. Gent que heu vingut, que esteu ajudant a que tot això encara sigui més gran, aquest somni encara no s'acabi, que seguim per molt i molt de temps lluitant. Tenim unes videoprojeccions, al final no ha pogut ser, també ho podeu veure per internet, tot molt maco. Recordeu que el llibre val 13 €, aquí, ara mateix, faig el descompte, al llibreries penseu que són 15. La cultura és cara, no? Camisetes per anar a la platja, per treure la xicota, el xicot, el que vulgueu. A la tómbola també hi seran. També recordar, fer un petit incís, aquí no m'agradaria males paraules, Rubén, que ens graven, i és només un fet anecdòtic. A veure, nosaltres som, com si diguéssim, ja som socis, no som socis capitalistes ni res, simplement hem treballat en projectes, som socis, directament. Quan li passa una cosa a l'altre es preocupa i així és com una amistat, com un nexe d'unió bastant peculiar. L'altre dia veig un missatge a Facebook, com no, gran Facebook, que posava que el cartell d'en Rubén del col·lectiu de músics, carai, l'Ajuntament no l'havia volgut, pel copyright. El copyright, sabeu quin copyright era, Unes tortugues ninja. Va dir que no, l'IMAC que no. De fet, ara trauran un cartell ells, és normal, les tortugues ninja tenen el seu copyright. Igual que l'Arare, en Son Gokuns, i qui menys. I el petit xef, gran, dintre dels grans. Res més, només això, dir aquest fet que ha passat i que m'agradaria que la gent també ho sapigués. El Facebook no val una merda, no val per res, per fer propaganda de cara a un cartell així, perquè la gent, evidentment, no ens neguem, un Facebook, un Twitter, una cosa no és per posar coses massa sèries, no ens enganyem, posem coses les que volem i volem lluitar per això. Simplement, Rubén, si vols dir 4 coses del cartell, però controlat. No, ja està, ja ho he dit tot. Pa què? Però recordeu que el cartell, és que a veure, també es queixa, però les esmandies, el cartell d'aquestes festes és d'ell. Si el veieu, és molt xulo, i l'any que ve li toca el cartell de Santes. Ai, no vull dir, Penedès, perdoni. No, la veritat, estic molt content de presentar aquí, d'haver presentat amb en Rubén aquest fantàstic llibre, que en Jonathan, en Lules hagin participat, que el Dau s'hagi implicat, i recordeu això, que tenim el llibre, que tenim pàgina, diguem pàgina web, és un blog, que tenim Facebook, que tenim Twitter i tot, que l'altre dia no me'n recordava la contrasenya, que vaig anar a oblidar contrasenyes, perquè és que no ho entenc el Twitter encara, però és igual. I ho vaig posar allà, el Dau presentem, i la gent ho va seguir, sí senyor. Es veu aquí que hi ha gent a fora i tot esperant. Rubén, alguna cosa més a dir? Jo crec que no, jo crec que ja estan ja per rastre, ja tot. Sí, jo crec que estan a punt de tornar a sopar ja tots, perquè tenen una gana, que se'ls hi nota. Recordar, el llibre el tenim a tots, i qualsevol dubte, qualsevol cosa, contacteu amb nosaltres, estarem molt contents de rebre-us al nostre palau, al nostre despatx, que és al carrer, a un bar. I res més, donar les gràcies a vosaltres, a tota la gent que seguirà i que segueix lluitant amb nosaltres, que a mi els altres, el qui no va... Un cop un amic em va dir, ja és l'últim que explico, em va dir, tu tens un camí i si les persones que volen estar amb tu van al teu costat, cap problema. Ara que es posen al mig, el tens de treure fora. Per tant, això mateix, a nosaltres ho hem fet el mateix, en 40 dies, amb tot,
teníem un camí, l'hem seguit, tenim el llibre, i la gent que per X motius doncs, ha criticat una cosa així, cap problema. Estem aquí per ser criticats també. Nois, noies, moltes gràcies, de veritat, càmera, moltes gràcies, d'aquí poc ens veiem al Ravafà, on te vulguis. I ja està, coi, que no sé com ni obrir presentacions, ni parlar de presentacions, ni despedir presentacions. Rubén, despedeix tu. Adeu. Adeu, moltes gràcies a tots. Siempre que llegas a casa, me pillas en la cocina, embadurnado de harina, con las manos en la masa. Mi moqueta a causa de los borbotones, yeah, que surgieron de mi boca cuando ver tu nombre, gaveta con fruta, con azúcar glacé, con pimientos yo que sé, con lo del huerto, con los pies al derecho y al revés, con cacao, tomate y miel, con vinito de Jerez. Mira, entra entre tus dedos. Perdón. Pido humildemente perdón. Pero es que estaba huevo. No pienso con la bragueta. Pues que no hay rima mejor. Como Julieta Romeo, como Espian Gallardo, lo nuestro es pasión en plena ebullición. I ara és el moment en el que nosaltres fem el nostre petit homenatge a la nova cançó catalana. Gràcies, Manel, gràcies, amics de les arts, gràcies a tots vosaltres per aquest trosset que ens heu fet fer. Ignoreta o ignoreta.